Bueno, han convocat aquest minut de silenci, s'ha fet a tots els municipis, des de Sant Felip s'havia convocat i bueno, no podia ser d'altra manera tenir aquestes paraules d'aquest minut de solidaritat amb el poble valencià i també amb Albacete, que han tingut aquesta desgràcia. Ja hi havia, si no hem mirat malament, damunt uns 51 morts, més tots els desapareguts que hi ha hagut. Bueno, amb aquestes inclemències no podem fer res, ha fet més de 600 litros, és una barbaritat, crec que des del 66 no s'havia donat aquestes quantitats, que és una borrada, i bueno, no podem fer altra cosa pues, que estar amb ells, donar-li el suport que puguem, i bueno, ja està, simplement això, solidaritat amb ells, i esperem que això aturi i que no hi hagi més desgràcies com aquestes.